És un cicle que no només és el típic que vas al centre, et sentes, paper, el profe explica, sinó que fem activitats com aquestes que al final són pràctiques. He après a conduir el toro, la carretera elevadora, a saber quines maquinàries s'utilitzen en els magatzems o en la logística. He après a saber què és la cadena logística. He après a fer factures, albarans i una mica també com es realitza el transport de mercaderies per als diferents països i tot al voltant d'això. Jo les pràctiques les valoraria com una cosa imprescindible del cicle, que no poden faltar. És a dir, està molt bé, de fer classe, aprens moltíssim, però les pràctiques és com que ja estàs ficat dins d'allò que vols fer. És una bona experiència perquè et fa aprendre sobretot tot el que has fet en els 2 cursos de grau mitjà sobre activitats comercials, el fas allà, el fas en les pràctiques tot, tant la part de logística com la comercial. Personalment m'ha ajudat molt a organitzar-me, sobretot, perquè és una cosa que no portava molt bé abans de venir aquí. És una cosa que sempre he estat estudiant i llavors és una cosa que sempre he portat malament. M'ha canviat molt la forma d'organitzar-me i de saber aprendre a estudiar. Penso que m'ha canviat de créixer una mica com a persona, ja que al cap i a la fi ja no és l'ESO. He canviat moltíssim. És a dir, abans, quan vaig sortir a l'ESO, era un nen molt despistat, estava centrat però no del tot. I amb el cicle m'ha ajudat a ser una persona ordenada, una persona sobretot molt responsable. És a dir, hi ha horaris, has de complir els horaris, tens una plaça d'entrega de treballs, has d'entregar perquè si no malament, per molt que saquis 10 en els exàmens. I també m'ha ajudat molt a ser autosuficient. És a dir, que no m'han de dir has de fer això, em donen paper i ho faig. I tot això ho he après a més amb les pràctiques. Vull continuar estudiant i l'any vinent faré el grau superior de TIC, perquè la veritat que m'interessa molt el tema de la logística.